són valencians, tants vots, són valencians, molta gent se l'agrada que estiguem ahí, perquè som el primer partit de molts valencians i el segon de tots. Som el segon partit de tots i treballarem per tots. Treballarem per Castelló, treballarem per Alacant, treballarem per tots, per Requena, per Utiel, per la gent que parla castellà, per la gent que parla valencià i pels immigrants, ja siguen com Gary de Guinea o ja siguen jubilats anglesos, francesos que viuen en Dénia, en Altea, també en tenen drets, també són valencians. Volem obrir-nos a tots, no som un partit tancat. Qualsevol pot estar afiliat al partit. Així hi ha molta gent que no està afiliat. Afilieu-vos, col·laboreu. El dia 21 continuem treballant. La setmana que ve continuarem visitant els pobles.